Hola, em dic Martín. I això és la festa que celebrem tots els dies. Això és molt bonic. Penso que us hagi agradat això. Adeu! Això és la sala de mel. Ho fem amb tots els professors de l'escola. Això són les plantes de primer. I són molt petites perquè ho havíem regat molt poc.